Vic ha donat el tret de sortida de forma oficial al nou curs escolar amb un acte a la Sala de la Columna. L'acte, presidit per l'alcaldessa Anna R., va reconèixer els anys de feina dels mestres que s'han jubilat enguany i que han dedicat part de la seva vida a la tasca educativa als centres de la ciutat. També se'ls va fer entrega d'una figureta de l'estudiant de Vic. Un dia especial, un dia que en el fons el que fem és aquest reconeixement que sempre volem fer any rere any a la feina que vosaltres esteu portant a la ciutat. Sabeu que com a ciutat nosaltres som una ciutat que sempre aposta per la formació, aposta per l'educació, i ens sembla doncs, que dedicar aquest dia doncs, a fer aquesta inauguració de curs és com també una manera doncs, cada any de recordar i de poder agrair la feina que feu dia a dia a les aules, que feu cada dia doncs, per la formació dels nostres joves a la ciutat i que és tan clau per si volem doncs, una ciutat cada vegada millor. Vol dir que nosaltres avui molt contents que sigueu aquí. Per la seva banda, la regidora d'Educació, Elisabet Franquesa, va posar en valor la feina de la ciutat per crear espais de formació més enllà de les aules. Una ciutat que treballa perquè sigui una ciutat educadora en tots els seus àmbits, en les seves potes més extenses, més enllà de les aules i dels recintes escolars. I mireu, fa 4 anys, quan presidia per primera vegada aquest acte, ja vàrem parlar d'aquest més enllà de les aules. I de fet, el recorregut d'aquest mandat que m'ha tocat liderar ha estat sempre amb la mirada posada en el més enllà, creant nous espais, nous projectes i també donant recorregut en el més enllà dels joves, com a puntals del futur de la nostra ciutat, de la nostra societat. L'acte va cloure amb una conferència sobre gestió emocional a les escoles i a les aules, per l'experta en educació emocional i benestar, Maria Navarreta. Els meus alumnes vull que se sentin que formen part d'un tot, no? D'aquesta sensació. Jo recordo la il·lusió de forrar els llibres, l'olor del llibre nou, recordo la preparació de la motxilla, recordo tot, però us juro que ho recordo amb molta il·lusió. Us diria que recordo el nom de tots els meus tutors i tutores i les classes de l'escola que vaig anar des de parvulari a COU tota la vida al mateix col·le. Tinc molt bons records de l'escolaritat i això he volgut també traspassar a les meves filles. L'acte també va comptar amb la presència del rector de la Universitat de Vic, Josep Aladi Baños, i el seu degà, Eduard Ramírez.